dia d'inauguració del nou tanatori de Viladecans. Després de mesos d'obres i amb un cost de més de 4 milions d'euros, l'equipament construït per l'empresa de serveis funeraris Altima ja es troba en funcionament. Es tracta d'un edifici de 1.700 metres quadrats distribuïts en dues plantes que incorpora quatre sales de vetlla i un oratori multiconfessional amb capacitat per a més de 130 persones. El projecte és obra del despatx d'arquitectes BJAAS, amb seu a la ciutat un edifici molt pensat, tant des de fora, perquè estigui ben eh, integrat i resolgui bé la relació entre tots els nivells i tots els espais que hi ha en aquest punt, el cementiri, l'ermita de sales, i després per dintre fer un edifici doncs, amb uns materials molt, molt agradables perquè l'edifici sigui càlid eh, i les famílies trobin doncs, el, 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 el recolliment eh, i el confort necessari crec que s'ha de complert tots els desitjos que teníem amb aquesta inversió que ha fet Altima. Per una part, guanyar un nou servei, per altra, un servei ubicat en un entorn i en un, i en un espai molt important de la ciutat i, evidentment, un edifici que també serà un nou patrimoni per Viladecans. El nou tanatori, situat al costat del cementiri, evitarà els desplaçaments a Gavà i incorpora un mirador sobre la seva coberta. També compta amb una gran plaça davant l'accés principal i un aparcament per a 60 vehicles. El dia de tots anys hi haurà una jornada de portes obertes de 10 del matí a 2 de la tarda.